Hola, molt bones oxigenats. Soc la Meritxell de Naturallibres, la llibreria d'Alins, aquí al Pallars Sobirà, al Pirineu, i us vull presentar la Xisca. La Xisca és una ovelleta pallaresa que té un problema, i és que aquest any no li rebrot la llana, i clar, llavors les seves amigues del ramat hauran d'ajudar-la. Xisca que tremoles és l'últim llibre que ha dibuixat la Vanessa Freixa amb la Marina Cabanis, i és el llibre que us recomano aquest Sant Jordi per regalar als més petits de la casa. Recomanar aquest llibre, El batec del bosc, de Peter Wohlleben. Peter Wohlleben és una institució en temes relacionats amb els boscos i la protecció de la natura. Recordareu els seus llibres La vida secreta dels arbres o La vida interior dels animals. En aquest cas, en el batec del bosc, el que vol explorar una mica és els lligams que hi ha secrets entre l'home, els éssers humans i la natura. Us presento el conte de la Maria, la trementinaire. L'hem escollit perquè posa en valor els coneixements de les herbes remeieres que podem trobar tots nosaltres quan anem al bosc en el nostre entorn. Aquest any, la Maria acompanya la seva mare, perquè la seva àvia ja és molt gran, a recollir aquestes plantes remeieres per poder fer ungüents, olis i xarops. Soc la Sílvia de la llibreria 22. Aquest Sant Jordi 2021 us vull recomanar Si vens a la Terra, on aquest personatge explica tot el que trobarem al nostre planeta a visitants exteriors. Hola, soc Montse, de la llibreria Pont del Grau d'Amposta, i us voldria recomanar per aquest Sant Jordi 2 llibres sobre les nostres terres. Les terres de l'Ebre i el Mediterrani encisadores i el Delta de l'Ebre al plaer dels sentits, amb unes fotografies fetes per Vicent Pellicer i Oller, que són precioses. Us ho recomano de tot cor. Des d'Òrix ens agradaria recomanar-vos 3 llibres força diferents entre ells i en 3 llengües. El primer és una guia de les aus urbanes de la ciutat de Vitòria, molt interessant perquè a part de descriure cada espècie com és i també una mica les seves plomes, quin és el seu niu, si fan servir caixes niu. Després també aquest que es diu El batec del bosc, que seria un llibre més de lectura relaxada, de diumenge a la tarda, per començar a entendre, amb bases científiques, per què és tan bo el contacte amb la natura i en particular amb els boscos i els arbres. I l'últim seria una mica per als més especialistes, per aficionats avançats a l'ornitologia. Un llibre que parla de la identificació d'ocells passeriformes en vol. Imagineu-vos, amb moltes fotografies, il·lustracions molt interessants i també referències al seu cant i a la descripció.